acabarà tenint aquest procés. Em diuen que en línia hi ha el secretari general de la UGT de Catalunya, senyor Camil Ros, bon dia. Bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. Com valora aquest acord de govern, el fet de que puguem sortir ja d'aquest llarg parèntesi que ha suposat el post eleccions, 90 dies gairebé com una lletra d'aquelles antigues, a 3 mesos vista, qui ha de cobrar aquesta lletra? Bé, l'acord que han arribat ja ho podien haver fet fa 2 mesos. Això seria el primer. El segon, doncs, evidentment, com que nosaltres ja des del primer moment hem reivindicat la necessitat de l'urgència de govern, doncs ja està bé que hi hagi govern, allò encara que sigui per criticar-lo, encara que sigui per confrontar, perquè tenim, doncs, tenim uns escenaris davant de quines polítiques plantegem, doncs, de gestió de la crisi, de sortida de la crisi, tant econòmica com sanitària, com de model econòmic, doncs, que es fa urgent. Vull dir que ja anem tard, no? Per tant, doncs, que ara, més enllà de si tindran més estable estabilitat o inestabilitat, jo crec que l'important és que el govern comenci a rodar, no? I, per tant, les urgències, doncs, del curt termini, del mig termini, definir quin és el model socioeconòmic que volem i, evidentment, dintre del mig llarg termini, també el que estàu parlant ara, no? També, doncs, reobrir, doncs, el procés de diàleg per trobar una solució política global. Però, evidentment, l'urgència ara és la gestió de la crisi i la sortida de la crisi. I a tenor del que s'apunta que haurà de ser aquest govern, que es comprometen els dos socis a fer en aquest govern, a vostè això li genera una expectativa altament positiva, neutra o pessimista? Bé, jo crec que li hem de posar tots de la nostra part perquè el moment econòmic és greu, no? I, per tant, jo espero que totes les picabaralles que tenen, que no venen d'aquesta negociació d'investidura, ve del govern i ve de molt abans, que les sàpiguen intel·ligentment deixar al marge i poder construir, buscar al final més allò que uneix que allò que separa. Jo crec que és el que es demana als governs, jo crec, i també el que se'ns demana, doncs, a patronals i a sindicats, especialment, doncs, en aquests moments de gestió de crisi econòmica, no? I, per tant, li hem de posar tots a la nostra part. A la nostra part hi serà. Nosaltres tenim propostes, tenim ganes de poder acordar i, bueno, i si no, doncs ens manifestarem. Creiem que és importantíssim, doncs, poder començar ja una discussió de quins pressupostos volem, perquè, al mínim, estem treballant amb uns pressupostos de la Generalitat aprovats l'any passat, però que estaven fets abans del Covid, no? Per tant, com fem retorn de retallades, com afrontem la sanitat, polítiques d'ocupació, industrials, amb ganes de confrontar les propostes, doncs, amb el govern. I que es fusionin les conselleries d'Empresa i Treball, com ho valora vostè? Això és bona notícia. Mira, hi ha altres coses que em poden generar més dubtes, però és una reivindicació que nosaltres havíem tingut. Poso un exemple, en el conflicte de Nissan. Treball per un costat, indústria per un altre, i en alguns casos fins i tot ni es parlaven, no? Per tant, que en moments de gestió de crisi, doncs, tot el que és la política industrial, polítiques d'empresa, falta veure el que el tenen, però suposo que també hi ha comerç, turisme, això ho puguis lligar, doncs, en la part d'ocupació i creació d'ocupació, jo crec que és clau. Aquest, com a mínim, des del punt de vista d'arquitectura de govern, aquesta és de les novetats que ens agrada. Tot això ho està valorant el senyor Camil Ros, UGT Catalunya, el dia que comença el Congrés de l'UGT Global d'Espanya, no? 43è Congrés Confederal. Vostè és a València, ara. Sí, ara estic a València, a punt de començar el Congrés. A punt de començar el Congrés, que d'altra banda tampoc no té cap gran novetat. Perquè... Home, la gran novetat és que fa 5 anys vam estar votant fins a les 5 del matí i van ara 14 o 15 vots, i que ara anem, doncs, a un Congrés, doncs, en què el PP Álvarez ha aconseguit consolidar el lideratge, per tant, anem a un congrés, doncs, absolutament de debat d'idees i no de cadires, que això també és important. Això ha passat per llimar els esprons que provocava la procedència catalana de Pepe Álvarez. Sí, la situació del procés, tensions internes, no?, moltes, però, bueno, jo crec que hi ha hagut una bona feina, no?, i també, bueno, també és un gest, els congressos sempre s'havien fet a Madrid, doncs ara, doncs, es fa a València. Jo crec que aquest també és un gest important, no? Que no tot és el quilòmetre zero, no? Perquè el procés, que llavors era incipient, va marcar fins i tot a la pròpia UGT. Sí, home, jo... Bueno, aquí ningú ha quedat lliure de taca, eh? No, evidentment. I bueno, com el conjunt de la societat catalana i en part a l'espanyola, no? Però al final, el nostre resultat, que també hi va haver el nostre congrés al desembre, doncs s'ha vist que la posició que teníem, no?, d'intentar sumar, de diàleg, era l'oposició, que en alguns moments estava absolutament sols, perquè dèiem una cosa i rebíem dels dos costats, però segurament era una posició central i necessària, no? I ara és el que també hem de fer, saber situar el diàleg, les solucions polítiques. Jo crec que a curt termini
situar els indults, jo crec que això pot donar aire i continuar doncs, en tot el procés de trobar sortides polítiques. Però no podem obviar que estem en una crisi econòmica brutal, que per molt que ara sembla que la vacuna serà màgica i ho solucionarà tot, pot parar el virus, però per desgràcia la crisi econòmica i la que està situant, i en alguns casos la pandèmia, la precarietat laboral, no ho atura, no? I aquí falta polítiques. Senyor Ros, que no arribi tard a l'inici del Congrés de la UGT. Gràcies, molta sort, bon dia.